Doncs aquest programa consisteix en que molts nens i nenes amb diverses necessitats educatives especials venen aquí i els oferim 4 sessions de vela i aprenen tot el que és la normativa, seguretat i aprenen les nocions bàsiques per navegar. I aprendre parts de l'embarcació, la orsa, el buc i empopat i més coses. És molt guai, aprens, et diverteixes. Perquè una cosa és sortir amb un veler i que vas de passatger i l'altra és poder agafar el timó i tot això és la part que per ell jo crec que li diverteix més. Ajuda molt a la coordinació del cos i a sentir-te que estàs fent un esforç vital, ja no només per l'esforç físic que ve donat pel fet de portar el timó i haver de fer virades i canviar-se de costat, sinó pel fet de que també s'està preparat mentalment, ja que hauràs de mantenir molt l'equilibri. No ho havíem fet mai, és la primera vegada que ens posem en un veler i molt bé, la veritat. Jo tenia por de mareig i res, és que t'oblides de tot. La veritat és una experiència que sentir l'aire de mar és molt gratificant i a més m'ha passat l'estona volant. Aquests 4 dies de vela ha sigut molt impressionant, he pogut conduir, ha sigut molt espectacular. I el meu avi també ha practicat molts dies de navegació. Hi ha una part molt interessant que comparteixes a nivell familiar, també a nivell cooperatiu, entre famílies. El Barquero t'ho permet i és una activitat a l'aire lliure i és molt agradable de fer. Es dona un nivell d'autonomia i de satisfacció personal molt gran i jo crec que poca cosa és un aprenentatge per la persona i tot ajuda. Tot el que facis a més d'aprenentatges, d'autosuperació, tot això jo crec que és un pas molt important per a cada persona. Això, contacte amb la natura, el vent, el mar, no sé, trobar-te, moments de pau i és molt bonic, jo ho recomano molt. A més, que t'agradi més o menys el mar, és que és una experiència que jo crec que s'ha de provar. Que val la pena com a mínim provar-ho i si ho proves jo crec que t'enganxes. I si pots fer-ho en família encara millor, compartir les experiències amb el teu fill. Molta gent té molta por i molt respecte, però com que no ho han viscut, que vinguin i que ho provin sense por, que és superdivertit i que segur que els agradarà. Doncs penso que és molt divertit i si aneu vosaltres us agradaria molt.